Són els protagonistes de les festes de Paiporta, els melonets. I és que la festa del melonet ompli de màgia, llum i sobretot germanor els carrers de Paiporta, però tot comença de bon matí. Com es fan els melonets? Veïns i veïnes han viscut un dissabte de matí en família i en amics. Els melonets han envaït el carrer 1 de maig, on voluntaris s'han encarregat de lliurar-los a cada veí. Bueno, pues el procés de melonet és com tots els anys, se duen del camp, ens els duen així, se convoca a la gent i cada un els deixem un poc preparats i cada participant en una cullera té que buidar-lo, dibuixar el dibuix que més li pugui agradar, gravat ahí en la corfa del meló i nada, una vegada està ja fet, li posem la cordeta, el numerem perquè a l'hora del desfile hi hagi un poc d'ordre. Durant tot el matí, pares i mares, xiquets i xiquetes han fet els seus melonets preparats per a la tradicional cercavila de la nit. Isabel Martín, l'alcaldessa de Paiporta, ha destacat la important participació en la confecció dels melonets. I és que any rere any esta tradició suma més adeptes. Pues és una de les que s'estan fent més arrelades perquè cada any està venint molta més gent. Jo crec que la gent està esperant el dia del melonet. S'apunta la gent prèviament, no esperen a avui, però n'hi ha gent que avui inclús s'ha entrat a última hora i inclús s'ha apuntat, però bueno, creiem que està funcionant molt bé i intentem que cada any sigui encara més gran. Després per la vesprada també n'hi haurà animació amb cabuz, amb el grup de danses, i així ambientem encara més per a que la festa siga molt més divertida. És una activitat molt tradicional i el que volem és que perdure encara molt més en el temps. De major és quan estic tenint l'oportunitat de vindre en els nebots, en els amics i amigues i poder estar ahí participant i fent És una qüestió, no és gens fàcil, perquè has de fer els dibuixers així molt bé en el meló, per a que després quan fiques per la vesprada la llum dins del meló se puga veure bé des de fora. Jo la conec de fa més de 60 anys. Entonces jo recorde que els estius se reunien la gent en els pobles i se buidaven els melons i després se feia el passacarrer posant una vela, cantant les cancions del sereno, tiene un perro i tot això. O sigui, és de festa del poble, però total. Jo m'imagino que els arrels potser vindran també de tota la fruita que no s'utilitzava, que no era per a consumir, que no estava en condicions de donar-li també una altra segona activitat. Més d'un centenar de meloners s'han repartit durant tot el matí amb el seu número. La tradició i la germanor han sigut els principals ingredients d'un matí a Paiporta on famílies i amics, tots plegats, viuen i gaudeixen de la confecció d'estos melonets.